Un total de 116 futurs professors d'escoles rurals reunits al campus de la URB a Tortosa. L'objectiu? Compartir i conèixer experiències d'aquest model educatiu per potenciar-lo encara més on està en pràctica. Són les 23enes jornades d'escoles rurals que es fan i on hi participen totes les universitats de Catalunya i també des de fa 2 anys la d'Andorra. La que es convida a tots els estudiants universitaris de mestres, tant d'infantil com de primària, a participar en aquestes jornades per tal de que vegin quina és la realitat del treball que es fa a l'escola rural. Llavors, cada any ens desplacem a una part del territori. Normalment hi ha sempre un centenar d'alumnes, aquest any són 116 matriculats de totes les universitats catalanes. Una de les conferències en el marc d'aquestes jornades està la de la mà dels 3 professors de les escoles rurals de les Terres de l'Ebre. Al territori n'hi ha a Vinebre, a la Torre de l'Espanyol, a Ginestà, a Garcia, a Bot, Benifallet, Paüls, Pinell de Brai, Campredó, Poblenou del Delta i la Fatarella. Totes aporten la seva visió del funcionament. I a partir d'aquí després hi ha unes comunicacions que fan els estudiants de la seva experiència a l'escola rural, els que n'han tingut, i després venen diferents projectes, diferents escoles, amb els seus projectes innovadors, a explicar com estan treballant a cada una d'aquestes escoles. A les jornades també hi han participat 15 professors d'aquests centres educatius. També s'han visitat 14 escoles rurals del Baix Ebre i Montsià, integrades en 6 zones escolars rurals.